La primera pregunta és, quin concepte seria la teva cuina? Honesta. Següent pregunta seria, amb quina cosa o amb quina persona t'inspires quan has de fer un nou plat? Amb els clients. Amb els clients. Absolutament. L'última pregunta és que em diguis un plat que et faci somiar. L'escudella i carn d'olla. Confirmo que tota la cuina prové de la misèria. El dèficit de l'humà genera l'enginy, on no n'hi ha és allà on hi has de ficar més imaginació i més creativitat. Absolutament tots els plats, i hi ha uns 4 o 5 patrons que ho marquen molt clarament, 4 o 5 receptes que amb petites modificacions es troben en totes les cultures, i ara centrem-nos una miqueta en Mediterrani, antic continent, Mediterrani, Cantàbric, si tu vols, però si agaféssim l'escudella i carn d'olla, la trobarem repetida a França amb el potafé, a Madrid amb el cocido, a la Vall d'Aran amb l'olla aranesa, segur. Al final era aquella olla que era calòrica, que ens donava aliment i que ens escalfava la panxa.